Reciclar vidre en aquests contenidors de color rosa que es troben ubicats a Sant Jordi es converteix també en una causa solidària. I és que la campanya Reciclar vidre per elles vol ajudar a prevenir el càncer de mama. I amb tot el reciclatge de vidre que aconseguim reciclar, els transformarem en una donació a la Fundació Sandra Ibarra per a la recerca, per trobar ja d'una vegada per totes una cura per al càncer de mama. Sant Josep assuma la 6a edició d'aquesta iniciativa d'Ecovidrio, amb la que durant 2 setmanes aquests 2 contenidors recolliran vidre per investigar sobre el càncer de mama. Som un dels 9 municipis de les Illes Balears que segueixen participant en aquesta campanya, com no pot ser d'altra manera. La gent del nostre municipi és una gent molt solidària pel que respecta a les causes més humanes, però també de cara al medi ambient som un dels municipis punters de les Illes Balears en quant a la recollida selectiva de residus. A les illes es repartiran un total de 18 contenidors i 500 a tot l'estat. La campanya es complementa amb la venda de minicontenidors dissenyats per Àgata Ruiz de la Prada. El miniglú dissenyat per aquesta campanya es pot adquirir a través de la web miniglú.es i tots els beneficis es destinaran a la Fundació Sandra Ibarra per contribuir a la prevenció i investigació del càncer de mama.